El meu nom és Gerard Castellví, sóc de Montblanc i aquesta és l'exposició que he nombrat Altar de Carn. És una gran responsabilitat quan l'Ajuntament, especialment el Pep Andreu, l'alcalde, em va oferir aquesta exposició. Vaig no només per la immensitat d'aquest espai, sinó també per la responsabilitat, no? de que, clar, tanta gent, amics, familiars... La carn és, al fi i al cap, la carn és com la base de dades, no? Tot el que ens va passant, les experiències que anem vivint es reflexen la carn, no? La carn és algo que he trobat sempre com a pintor molt fascinant, sempre l'hem treballat i era una mica, a la vegada, tota aquesta sèrie ja no pretén ser descriptiu, no és el representar un cos tal com el coneixem, és una mica una desestructuració, no? del propi cos. No sap si és una figura, si en són dos, i és aquest joc entre l'abstracció i la figuració. Majoritàriament es divideix en tres sèries, Altar de Carn, hi ha la sèrie Presències, que amb un toc més personal i podríem dir trist, però no deixa de formar part de la condició humana, i un apartat que, aprofitat per primera vegada, mai havia mostrat, ni ensenyat, ni exposat, el que és el paisatge. El paisatge és una activitat que està relegada una mica al passat, no? El pintor amb el cavallet, anar al natural i pintar. He exposat a molts països arreu del món i resulta que és a casa teva on tens la millor sala d'exposicions que mai havia exposat, no? És immens, una antiga església gòtica medieval, una nau de 600 metres quadrats, i bueno, és tot un repte, tota una responsabilitat lligar una exposició així.